En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voto, per flugiloi de facila vento, unde loco flugo gira loco. Bon dia, Lazaro. Has descansat? Sí, El cafè està a punt. ara vaig. T'espere. Gràcies. A qui saludes? A ell. No estàs bé amb mi. Lazaro. Bon dia, Lazaro. El cafè ja està a punt. Popoloi dividitai, sed di saltos la obstinai va. I jo he de seguir-la amb la llengua fora. Tu tens germanes? Una, per... Per què no vas a córrer amb ella? Per què no li dius que t'acompanyi i així deixes tranquil·la la meua? Tu tens fills? Fills? Sí. M'agradaria que ho feren dempeus. Així mateix. Dempeus. I després em posa damunt teu. Però primer dempeus, contra la paret. I després em posa damunt teu. Saps que no mentis quan dic que vull envellir a tu i que tu envellisques amb mi? Tu vols envellir amb mi? Però primer mi feron dempeus. Per davant. Collectigas falsae batalantoi, cae rapide crescas la afero, per la Copulatias, mece de la stratoi, el montran tansilain, la silvoin, antautigui. De non vicesos esti la mastro, cae signoro de mia vivon. falsae batalantoi, cae rapide crescas la afero, per laboro de la esperantoi, fortes caras muroi de miliaroi, inter la popoloi dividitai, sed di saltos la obstinai varoi, per la sancta amoris batitai. Una trala in fundamento, comprenante uno la alii,